El promotor Enrique Ortiz, imputat pel cas Brugal, va donar a l'exalcalde d'Alacant, Luis Díaz Alperi, 174.000 euros a l'octubre de 2008 per pagar la vivenda d'una de les seues filles, la diputada autonòmica pel Partit Popular, Elisa Díaz González. Eixa és la conclusió a la que arriba la policia en un informe realitzat per la UDEF. Per la seva banda, la diputada del Partit Popular, Elisa Díaz, entre plors, ha tractat de defendre's d'aquestes acusacions als corredors de les Corts. ¿Dónde está ese dinero? Es que ¿dónde está? Que me lo digan dónde está. Vamos a ver que mi familia y yo somos personas normales. El Palau de les Arts Reina Sofia de València no deixa de ser notícia perquè el president de la Generalitat, Alberto Fabra, ha anunciat que ha sol·licitat una investigació interna per saber exactament si la intendent del Palau, Elga Schmidt, ha comès irregularitats en l'exercici del seu càrrec. El president ha parlat sobre el termini en el que es va desenvolupar la investigació. La seva contestació, ràpidament. Per primera vegada en la història d'Espanya, un rei serà sotmès a un procés judicial d'investigació de paternitat. El Suprem va decidir per un sol vot de diferència tramitar l'acció de filiació que la ciutadana belga Ingrid Chartó dirigeix contra el rei Joan Carles. L'excap de l'Estat haurà de personar-se davant l'alt tribunal i contestar així la demanda en la que es demana una prova d'ADN. La ciutat de Castelló ha de passar de les maquetes a les inversions i de l'oscurantisme a la transparència. La candidata socialista a l'alcaldia de Castelló, Amparo Marco, va assegurar en l'acte de presentació de la seva candidatura que quan siga alcaldessa de la capital de la Plana mirarà cara a cara a València i a Madrid per a que Castelló recupere la qualitat de vida perduda durant els anys de govern del Partit Popular. Una vegada superada la campanya de Nadal i després de l'èxit de la gran recollida d'aliments l'any 2014, el Banc d'Aliments de València ha decidit realitzar un repartiment especial per atendre les necessitats dels centres i entitats que es beneficien de les seues ajudes. D'aquesta manera es podrà assistir a 60.000 famílies valencianes. Els amants dels videojocs i el món virtual estan d'enhorabona perquè el Movim de València acull el seminari Videojoc Fase 0 Guió, impartit per Luis Felipe Blasco, guionista i dissenyador de Planet 51, videojoc homònim de la major superproducció d'animació de la història del cine espanyol. I temps ja per al sumari dels esports de la mà del nostre col·laborador Toni Galindo. Toni. Hola Marta, efectivament anem a arrencar amb la Copa del Rei i amb el Villarreal perquè ja està classificat per a quarts de final. Després d'empatar a 2 contra la Reial Societat i fer valdre el marcador de l'anada. En este partit torna a jugar Musakio 4 mesos després, però no acaba en veure doble amonestació. Benvinguts a TV4, la seva televisió de proximitat. El promotor Enrique Ortiz, imputat pel cas Brugal, va donar a l'exalcalde d'Alacant, Luis Díaz Alperi, 174.000 euros a l'octubre de 2008 per a pagar la vivenda que una de les seues filles, la diputada autonòmica del Partit Popular, Elisa Díaz González, tenia en la ciutat. Eixa és la conclusió a la que arriba la policia en un informe realitzat per la Unitat Central de Delinqüència Econòmica i Fiscal, la UDEF, remès al jutjat número 5 d'Alacant que investiga el cas. L'informe desxifra amb tot tipus de detalls com es van fer les dues operacions de suborn. Es tracta de dues extraccions de diners que realitzaren en 2008 i 2009 i que una d'elles, segons la policia, va servir per compensar a Alperi pel desembossament que havia fet la seva filla Elisa per la compra del seu bungalov. La policia arriba a aquesta conclusió per la proximitat temporal entre la compra de la vivenda per part d'Elisa Díaz el 17 de setembre de 2008 i l'extracció de diners en efectiu el 25 d'octubre del mateix any d'un compte del Banc de València. La UDEF també es recolza en unes converses telefòniques entre Enrique Ortiz i Vicente Pérez Cañas per a informar-se detalladament de les quantitats exactes que Elisa Díaz havia pagat per l'adquisició del xalet. Segons la policia, la similitud entre les quantitats satisfetes per la filla de l'exalcalde i la quantitat que s'extrau i entregada posteriorment a la dona d'Ortiz no deixa lloc a cap dubte. I les reaccions a aquest informe no s'han fet esperar i la diputada del Partit Popular, Elisa Díaz, ha tractat de defendre's amb plors d'aquestes acusacions de la policia als corredors de les Corts Valencianes. ¿A qué relaciones se refiere? ¿A la de un alcalde y un empresario? Como cualquier otro empresario, claro. A partir de ahí todo lo que digan ya, porque es que se pongan a... ¿Dónde está ese dinero? Es que ¿dónde está? Que me lo digan dónde está. Vamos a ver que mi familia y yo somos personas normales.
Solo tienen que vernos. Yo no me considero de clase alta, yo soy normal. Esto me lo compré en Mango Outlet, es que esto lo llevo más de 10 años. El bolso es de Mango, es que... Y en rebajas, es que no soy de las que van gastando por ahí lo que no tengo. I el Palau de les Arts Reina Sofia de València no deixa de ser notícia perquè el president de la Generalitat, Alberto Fabra, ha anunciat que ha sol·licitat una investigació interna per saber exactament si la intendent del Palau, Helga Smith, ha comès irregularitats en l'exercici del seu càrrec. En un acte amb el ministre de Justícia, Rafael Català, a Fabra li han preguntat sobre si s'ha plantejat la destitució de la intendent després de que el diari El Mundo publicara que Smith va cobrar 508.000 euros en comissions ocultes de contractes de patrocinadors a través de 2 empreses seues. El president ha assegurat que de moment el que s'ha demanat és una investigació per saber què ha ocorregut i a partir d'ahir, diu, es prendran les decisions pertinents. Però hi ha més, perquè la intendent del Palau de les Arts no sols va cobrar comissions entre 2008 i 2012 per buscar patrocinadors. Les empreses de què va ser consellera, Helga Smith, també van absorbir les ajudes públiques de les ciutats que es van sumar al Festival Viva Europa. En concret, el contracte per a la segona edició del festival va ser molt avantatjós per a les 2 empreses, ja que sense realitzar cap inversió va obtindre beneficis, segons ha constatat Hisenda, de 348.000 euros l'any 2009. Per primera vegada en la història d'Espanya, un rei serà sotmès a un procés judicial d'investigació de paternitat. El Suprem va decidir, per un sol vot de diferència, tramitar l'acció de filiació que la ciutadana belga Ingrid Sartó dirigeix contra el rei Joan Carles. L'excap de l'Estat haurà de personar-se davant l'alt tribunal i contestar la demanda en la que demana una prova d'ADN. La decisió, de la que no hi ha precedents, va ser debatuda durant poc més de 3 hores pels 11 magistrats que van integrar el ple de la sala i adoptada per un estret marge, 6 vots enfront 5. El tribunal havia acordat prèviament rebutjar la iniciació d'un altre procés contra l'excap de l'Estat per una primera demanda de paternitat promoguda pel català Alberto Solà. D'este assumpte era ponent el president de la sala, Francisco Marín, que va proposar la inadmissió a tràmit al no apreciar en l'escrit de Solà un principi de prova que justificara la iniciació del pleit contra el rei Joan Carles. Canviem de tema, i és que el projecte Castor, encara que sembla caducat, ens ha deixat greus conseqüències per a la ciutadania. I si no, que li pregunten al nostre company Joan Soler, que es clava ara en camisa d'11 vares. El Castor, és a dir, la jugarota que els governants van gastar-li la ciutadania dels pobles del nord de Castelló, amb aquells maremotos que els van esglaiar de manera brutal, ha estat caducada. Però les conseqüències queden, perquè el pagament l'empresa de la corresponent indemnització costarà 650 euros durant 30 anys a cada família que utilitzi gas. 30 anys de dependència, han escoltat bé. La broma és de la responsabilitat dels governants, però els paganos, és clar, els 7 milions de consumidors espanyols que pagarem amb les manetes al cap. La candidata a alcaldessa de Castelló, Amparo Marco, va demostrar en l'acte de presentació de la seva candidatura que el seu serà un estil diferent i dialogant, que aspira a un ajuntament transparent com el cristal i obert a la participació directa dels castellonencs. Davant un teatre del Raval ple de gom a gom, va reivindicar protagonisme per al comerç local, els serveis socials i el turisme i la Universitat Jaume I com els motors que faran possible la Castelló del futur. Lo importante en estos momentos es pasar de las palabras a los hechos, es pasar de las maquetas a las inversiones, es pasar de la falta de participación de la ciudadanía al empoderamiento de los vecinos. En estos momentos es importante pasar de la desidia económica al dinamismo económico generador de empleo. Es necesario pasar de las políticas de caridad a una verdadera política de bienestar social. El corredor mediterráneo es futuro, es desarrollo económico, es empleo y por lo tanto, como es futuro, no podemos renunciar al futuro en esta ciudad. Pero os voy a decir una cosa, tiene un elemento básico para salir de la crisis y sois todos vosotros y todas vosotras.
los ciudadanos y ciudadanas de Castellón, que ante la adversidad se crecen y salen de los agujeros. Vosotros sois el elemento fundamental y no la política ni los políticos para salir de la crisis en la ciudad de Castellón, para crear futuro en la ciudad de Castellón. En definitiva, conseguir que Castellón pase de ser una ciudad grande a una gran ciudad. Amparo Marco estava arropada en el públic per la plana major del Partit Socialista, entre ells els candidats a les alcaldies de València i d'Alacant, i també per Ximo Puig, candidat a la presidència de la Generalitat, qui va destacar la força, validesa i esperança que per a Castelló representa Amparo Marco. Nosaltres sols no podem, ho sabem, ho hem de fer entre molta més gent, però així a Castelló hi ha molt bona gent i estic segur que la bona gent se posarà al costat vostre, se posarà al costat d'Amparo per a que aquesta gran ciutat sigui de veritat la gran ciutat que se mereixen els ciutadans i les ciutadanes. Ara Amparo pot ser la gran alcaldessa que canvi la ciutat de Castelló. Ha de ser la gran alcaldessa que canvi la ciutat de Castelló. Una vegada superada la campanya de Nadal i després de l'èxit de la gran recollida d'aliments l'any 2014, en la que s'ha aconseguit la xifra rècord de 1.200.000 quilos de productes no peribles, el Banc d'Aliments de València ha decidit realitzar un repartiment especial per atendre les necessitats dels centres i entitats que es beneficien de les seues ajudes. D'aquesta manera es podrà assistir a 60.000 famílies valencianes. A més, diuen que, com aquest any, les ajudes del fons europeu es retrasaran fins al mes de juny, el gran repartiment en el qual s'espera distribuir uns 700.000 quilos d'aliments servirà per a que els centres benèfics tinguin cobertes totes les seues necessitats fins a meitat de 2015. Una desena d'entitats veïnals i sindicals han demanat al conseller de Sanitat, Manuel Llombart, que es reunisca amb ells per explicar-los el projecte que té previst dur a terme en l'antiga FE de Campanar i en l'Hospital Arnau de Vilanova. Membres d'aquestes entitats, entre elles associacions de veïns de Benicalap, Benimàmet, Campanar, Ciutat Fallera, Marxalenes, Torrefiel, Saidia Exposició i els sindicats Comissions Obreres i UGT del País Valencià i Intersindical s'han concentrat a la seu de la Conselleria de Sanitat per a demanar que cap dels centres hospitalaris es derroque. I temps ara per a totes les notícies relacionades amb el món de l'esport, com sempre del nostre col·laborador Toni Galindo. Toni, avui arrenquem amb la Copa del Rei. Hola Marta, efectivament arrenquem amb la Copa del Rei. Missió complida, el Villarreal es classificava per a quarts de final després d'empatar a 2 este dimecres a Anoeta i fer valdre el gol de l'anada. Una bona manera de celebrar els 2 anys de Marcelino García Toral al capdavant de la plantilla grogueta. El Villarreal enceta el marcador al contracolp en una jugada que porta Gio y culmina Gerard Moreno. Los delanteros vivimos también de los goles y bueno, Gio me lo ha puesto muy bien y bueno, muy feliz también. Marcar un gol fuera de casa suponía dar un paso muy grande. Molt gran cap avant i un poc xicotet cap enrere quan ve la Iguala aprofitant-se del rebuig d'Asenjo. Empat a 1 que Gio trencarà en la segona meitat amb esta acció personal. L'eliminatòria semblaba decidida. Tuvimos el acierto de meter el segundo que prácticamente con el tiempo que quedaba decantaba. Aunque es que bueno, en el fútbol no te puedes relajar ni un minuto y más contra un buen equipo como es la Real, y en la jugada siguiente pues nos empatan a 2. Un golaç de Granero que de res servía ya. En el cómputo general de la eliminatoria fuimos superiores a la Real y por tanto pasamos merecidamente a la siguiente ronda. Musacchio va tindre una jornada agredolça, va ser titular però acabà expulsat per doble amonestació i això aigualí un poc la festa de veure'l tornar a jugar després de 4 mesos lesionat a conseqüència d'un problema muscular. El pròxim rival en quarts de final serà el Getafe, que després d'empatar a 1 en l'anada eliminava l'Almeria gràcies a este gol d'Álvaro. L'eliminatòria començarà al Madrigal el 21 de gener, la tornada serà el 28 a l'estadi madrileny. L'equip que ara entrena Quique Sánchez Flores té com a prioritat la Lliga, on està a un punt del descens. El València tornava este dijous als entrenaments després de caure eliminat en Copa del Rei i tindre un dia de descans. Els de Nuno Espíritu Santo preparaven ja el partit contra l'Almeria.
un duel que tancarà la primera volta de la Lliga. El València participa en la campanya de Médicos Sin Fronteras en la lluita contra l'èbola. Alguns membres de la plantilla reclamen col·laboració de tots i que pot arribar a través d'un missatge SMS. És el cas de Rodrigo de Pol. Ayúdanos a parar el ébola. Ayuda a Médicos Sin Frontera enviando un SMS al 28033 con la palabra Valencia CF. Stop ébola. El Llevant ha volgut fer un vídeo d'agraïment a la seva afició pel recolzament que els van donar en la remuntada copera contra el Màlaga. Una victòria important per a la moral, però que no els valgué per a seguir en la competició. Parlem de bàsquet. El València va caure 74-62 en la seva visita a la pista del Lokomotiv Kuban en el duel d'Eurocup. I en la Lliga LEB Plata, el Lucentum Alacant guanyava en la pista del Tarragona per 56-74. Javier Marín, en els 31 minuts que va jugar, va anotar 21 punts, convertint-se d'esta manera en el màxim encistellador del partit. Pròxim duel, diumenge, contra el Guadalajara. Els alacantins segueixen en segona posició de la taula. El primer continua sent l'Amics del bàsquet de Castelló. En esta última jornada perderen precisament contra el Guadalajara, 72-71. Un partit molt ajustat que al remat es va decantar a favor del conjunt morat. Washburn, amb 19 punts, com sempre, va ser el màxim encistellador dels castellonencs. Sabíamos que iba a ser un partido complicado y así fue. No fuimos nosotros y no hicimos un partido completo y no hicimos un partido de nivel alto. Sabíamos que era una cancha en la que o hacíamos un partido bueno, un partido de un nivel muy alto, un partido excelente, o no íbamos a ser capaces de ganar. El partido fue muy igualado, sí que es cierto que nosotros estuvimos siempre remolque en el marcador y no dominamos y no mandamos del partido ni del ritmo, creo que esa fue un poquito la clave. Aún así perdemos en el último segundo con una canasta, una muy buena canasta de Guadalajara, y bueno, pues dar la enhorabuena a Guadalajara y seguir trabajando, al igual que hemos sabido ganar y hemos sabido seguir trabajando y seguir creciendo, ahora en la derrota tiene que ser exactamente igual. Ja saben que si són socis del Villarreal tenen l'accés gratis al pavelló Ciutat de Castelló. Dissabte a les 7:30 de la vesprada serà el pròxim partit de l'Amics contra el Soronotza. Toni Ten analiza este duel contra el equipo de Guipúzcoa. El único partido de la primera vuelta que hemos perdido lo perdimos en Zornocha, bien perdido, equipo que nos superó y fue mejor que nosotros en el segundo partido de Liga. Equipo con capacidad para anotar mucho, con muy buenos anotadores, exteriores e interiores también. Equipo quizá algo corto en la rotación y algo irregular, y por eso creo que no está más arriba y no está peleando con nosotros por estar primeros. Pero equipo que cuando juega bien, juega muy bien, y equipo que cuando anota, anota mucho, ¿no? Vamos a tener que hacer un partido defensivamente muy bueno y controlando mucho sus puntos fuertes, que son muchos, para hacer que no nos anoten y para tener opciones de ganar. Com ja els venim contant, estem preparant una secció de motor als esports de TV4. Entre moltes disciplines, el motocross tindrà el seu protagonisme. Vaig en fent boca. Des d'avui incorporem una agenda esportiva de la Comunitat Valenciana on volem repassar diversos actes i competicions que es van a celebrar al nostre territori
este cap de setmana. Dissabte a les 5 de la vesprada se celebra la gala de campions de motocross al Centre Cívic i Juvenil d'Elda. Ixe matí s'obrirà el recinte de la finca Lassi perquè tot aquell amb llicència en vigor puga entrenar. També a la província d'Alacant, però a Calp, i al llarg del cap de setmana s'organitza el Rider Festival Motodés, un bon pla per a practicar el mototurisme. Canviant d'esport, Borriol acull la 28 edició del torneig UNICEF de golf. Enguany la recaptació va destinada a la lluita contra l'èbola. Serà al llarg de la jornada de diumenge. En el món del tennis, dos cites, totes en dissabte. El Club de Tenis de Nàquera acull el torneig de caps de setmana, Tenis 92. I a Carlet es disputa el torneig nacional Zarlón Cordajes. En bala tenim fins a 4 competicions. El Reial Club Nàutic de València acull dissabte el Trofeu President. A Dénia navegaran el mateix dia en el Trofeu Armadors i en el Trofeu Hivern de Vela Lleugera. Per contra, tot el cap de setmana abarca el Trofeu Iniciació del Reial Club de Regates d'Alacant. Fins així la informació esportiva. Ja hem vist que incorporem aquesta nova agenda de l'esport de la Comunitat Valenciana. Així a TV4, com sempre, volem donar-li importància a l'esport de la comunitat. Clar que sí, Toni, moltíssimes gràcies. I més coses, perquè els amants dels videojocs i el món virtual estan d'enhorabona, perquè el Museu Valencià de la Il·lustració i la Modernitat, el Movim de València, acull el seminari Videojoc Fase 0, guió, organitzat per escriptors de l'audiovisual valencià, EDAV, l'associació que agrupa els guionistes de la Comunitat Valenciana. El curs va a càrrec de Luis Felipe Blasco, guionista i dissenyador de Planet 51, videojoc homònim de la major superproducció d'animació de la història del cine espanyol. Emmarcat en l'exposició del Tilt al Byte, que pot veure's en el Movim fins al pròxim 22 de febrer. El seminari acosta el coneixement sobre esta manifestació audiovisual tant a professionals com a fanàtics o curiosos. Segons EDAP, el videojoc és la indústria audiovisual que ha crescut més a Espanya en els últims 5 anys. La demanda de professionals qualificats per a treballar en el disseny i la creació de videojocs s'ha disparat en els últims anys i els pocs centres especialitzats per a la seva formació estan centrats en la formació dels dissenyadors, artistes o enginyers, i el que és més trist, apenes hi ha cursos de formació. Per aquesta raó, diuen des d'EDAV, era necessari l'articulació d'un seminari d'aquestes característiques. Fins així l'informatiu d'avui. Els deixem, com més ens agrada, a música en la nostra llengua i ho fem de la mà d'en The Rocks. Disfruten d'aquest grup riberenc de heavy rock valencià i la seva cançó Més del que tu creus. Gràcies a tots, demà més i millor. Com la seva veu, té el somriure tan afable, suau com una bella brisa de vent. Com cada nit torne a somiar amb ella fins al matí i la claror em recorda que un dia no m'espera amb desig. És el millor